Bon dia, soc l'Anna Maria Villalonga, professora de literatura catalana a la UB i vaig tenir l'honor de ser la comissària de l'any Pedrolo en la commemoració del seu centenari l'any 2018. Avui vinc a parlar d'aquest gran autor de la nostra literatura, mai prou reconegut en la seva enorme vàlua. Ja sabeu que Manuel de Pedrolo va néixer en un petit poble de la Segarra, a l'Aranyó, després va viure la seva infantesa i la seva joventut a Tàrrega, a l'Urgell, i després de la guerra, i un cop ja s'havia casat, es va traslladar a viure a Barcelona, on podem dir que va escriure el gruix de la seva producció. Manuel de Pedrolo és un dels nostres autors més prolífics que va militar en la tasca d'intentar normalitzar la nostra literatura i ho va fer com un servei al país, en el sentit que ell creia que per normalitzar la nostra tradició literària i la nostra llengua literària s'havia de conrear de tot, s'havia d'escriure de tot, com amb qualsevol altra literatura del món. Pensem que veníem del franquisme, veníem de la inexistència d'ensenyament en català, del desconeixement profund de la nostra llengua i de no poder escriure o publicar en llengua catalana. Pedrolo va ser un gran lluitador per la llibertat, un pacifista convençut, antimilitarista de cap a peus, ateu, un home d'esquerres, compromès, un home de classe, que creia en la lluita de classe, malgrat venir d'una classe social de la noblesa, i que es va proposar fer un servei al país amb la seva literatura. Això no va ser comprès sempre, perquè encara hi havia una rèmora, o durant molt temps va haver una rèmora de pensar que per fer literatura havíem de fer només alta literatura, menyspreant una mica els gèneres més populars. Ell pensava el contrari, com tot un grup d'escriptors, i per això va predicar amb l'exemple. Va escriure, com dic, una obra magna, més de 70 novel·les, al voltant de 300 contes, 16 o 17 obres de teatre i el mateix nombre de poemaris, va fer poesia visual, va escriure un munt d'articles fins al final de la seva vida i també va fer uns dietaris preciosos també al final de la seva vida. Manuel de Pedrolo, a més, creia en tots els gèneres, coneixia molt bé la literatura mundial i volia que la catalana es fes el que s'estava fent arreu del món en aquells moments. I per tant, tots sabem que va escriure novel·la negra, va dirigir la col·lecció de la Cua de Palla, una de les més prestigioses encara d'Europa, entre l'any 63 i l'any 70, va fer literatura eròtica, va ser un dels pioners de la ciència-ficció, però va patir enormement la censura del moment. La censura per molts motius, perquè ell escrivia i advocava sempre per la llibertat. I aleshores, tant des del punt de vista ideològic i polític com des del punt de vista sexual i d'altres qüestions, la censura del règim era implacable amb ell. Va fer coses que encara ningú més no ha fet, com posar en marxa el cicle del temps obert, que és un ambiciós cicle de novel·les, que en aquests moments en té 11. Ell en va escriure 9 de bàsiques i després pretenia que d'aquestes 9 cada una tingués la sortida de 2 novel·les més, protagonitzades per la mateixa persona, Daniel Bastida, amb la idea de parlar de l'atzar i de com en el món una petita decisió o un petit fet pot canviar totalment la nostra vida. És autor de grans novel·les distòpiques com Totes les bèsties de Càrrega, Hem posat les mans a la crònica, Acte de violència, sempre lluitant des del punt de vista d'exigir per a nosaltres el que tenien totes les literatures del món. Se'l va titllar de grafòman perquè escrivia molt, però és que es va prendre la seva tasca, com he dit, com un servei al país. Té novel·les realment o obres realment extraordinàries i també penso que com a dramaturg i com a poeta se'l coneix molt poc i no se l'ha considerat prou. Penso que l'any Pedrolo va anar molt bé per reivindicar la seva figura, que s'han reeditat moltes de les seves obres, la qual cosa és cabdal perquè la gent el pugui llegir, però que ara mateix la nostra lluita està en això, en aconseguir que la gent el llegeixi i el conegui. No podem valorar un autor només pels articles i per les paraules, sinó que l'hem de poder valorar des de la lectura. Jo n'estic enamorada de Pedrolo. És un ídol per mi.